Bona tarda, soc Gràcia Comte, coordinadora del Servei Educatiu del Pla de l'Estany i de part de tot l'equip del Servei Educatiu i de la comissió gestora que en formem part, us dono la benvinguda i les gràcies per estar aquesta tarda aquí per compartir aquest moment amb nosaltres. Com sabeu, la majoria d'assistents, avui tanquem la primera fase del programa pilot de comunicació oral Tenim la paraula, promogut pel Departament d'Educació, que és un programa que fomenta el treball en xarxa per reflexionar, enriquir i compartir les pràctiques i activitats de comunicació oral. Estem molt contents i això suposo que ens ho heu sentit a dir més d'una vegada els que formem part de la comissió gestora, perquè en la nostra comarca hi participen tots els centres educatius, des d'educació infantil fins a formació d'adults, i estem tots implicats i això realment podem dir que és un gran èxit per poder fer una gran xarxa. I a partir d'aquí hem pogut refer un recull important d'activitats que passen per tots els eixos del programa i també per totes les etapes educatives. I aquestes activitats les trobareu ja penjades a la nostra pàgina web, des de la setmana passada els hi tenim. Cadascuna de les activitats que ha elaborat i enriquit els centres educatius, amb un vídeo també corresponent a l'activitat, i també trobareu un vídeo global que d'alguna manera fa el passeig per totes les activitats i etapes, que és d'uns 6 minuts i que realment us convido a veure perquè és ben bonic de veure. I, com sabeu, dins del marc d'aquest programa, avui, per concloure aquesta primera fase, tenim la xerrada de Carles Monereo, que s'emmarca en l'eix 5 amb el títol de Parlar per desenvolupar la metacognició. Tot seguit us presentaré el ponent. Li volem agrair que acceptés la nostra proposta d'avui i també agrair, com deia abans, que ens permeti gravar la xerrada. Tot seguit, després de la ponència, de la xerrada, el que farem serà traslladar-li les preguntes que ens heu fet arribar a través del formulari que us vam enviar prèviament. Si algú en algun moment té alguna pregunta que no havia fet prèvia amb el formulari i la vol fer, quan acabi, si us sembla, a través del xat o aixecant la mà, aquesta mà que tenim també virtual en la nostra pantalla, l'escoltarem i podrem traslladar-li a en Carles. Bé, passo a presentar el ponent. Carles Monereo és doctor en Psicologia i catedràtic de Psicologia de l'Educació a la Universitat Autònoma de Barcelona. La seva recerca gira al voltant de les estratègies d'ensenyament-aprenentatge, l'avaluació de competències i la formació del professorat. Ha escrit una llarga llista d'articles i llibres que segurament alguns ja en coneixeu uns quants. No els diem tots perquè no tindríem temps, però sí que volem destacar que ha escrit un parell de llibres de relats en aquests darrers temps i l'últim té el títol de Ese run run en mi cabeza, de l'editorial Europa. Així doncs, Carles, et dono la paraula i moltes gràcies. Moltes gràcies, Gràcia. Moltes gràcies, Gràcia. Moltes gràcies, Gràcia, són una mica... Gràcies també a la Gemma, al Jordi i a tot l'equip del servei per convidar-me. Ara pensava que sembla que hagi vingut a parlar de mi llibre, perquè hem parlat del llibre de relats que he escrit i faig una publicitat així, ja ho veieu, no encoberta. I també pensava, mentre parlaves, Gràcia, que, ostres, que bonic sentir aquest català que tenim a Girona tan fantàstic. Ara fa temps que no ens apropem per allà i dona gust sentir-vos parlar. Bé, començarem doncs amb la meva presentació, que tracta, com sabeu, del tema de la metacognició. Espera, a veure si ho faig. Vaig a compartir pantalla primer. Jo crec que ja ho tinc, no? A veure, m'ho dieu si està en pantalla? Ho veieu? No. No? Doncs espereu que tornaré a obrir-ho. Ho vaig a tornar a obrir, com hem fet abans. Vaig a tornar a obrir-ho. Jo crec que ara sí. Sí, oi? Sí, ara sí. Estupendo. Molt bé, doncs com us deia, el tema que ens convoca és parlar una mica d'aquesta capacitat que tenim els éssers humans
la metacognició. I per fer-ho volia desenvolupar alguns punts. Primer de tot, és obligat parlar de què és la metacognició, de què parlem quan parlem de metacognició. En segon lloc, com promoure-la des de les nostres aules, aquesta metacognició. En tercer lloc, un tema important que està molt vinculat al concepte de metacognició, que és la transferència, que avui dia jo crec que és especialment interessant perquè ara que els alumnes i les alumnes treballen a casa, a l'escola, però també aprenen al carrer, però també aprenen amb els videojocs, etc., el que siguin capaços de transferir el que aprenen d'un entorn a un altre comença a ser especialment important i decisiu. I la metacognició té molt a veure amb aquesta possible transferència. El quart punt potser és el més innovador del que parlaré i és la importància de l'autodiàleg, és a dir, el diàleg intern que tenim al nostre cap i que últimament s'està fent molta recerca sobre aquest autodiàleg, la importància que té aquest autodiàleg dins del nostre cap i dintre de les veus que tenim a la nostra ment i quines conseqüències té això. I finalment debatrem i, com deia la Gràcia, tant les preguntes que ja teniu fetes com les que vulgueu fer in situ, encantat. Per parlar i per definir la metacognició he pensat que una bona idea seria fer-ho a partir d'un exercici. A més, és un exercici que podeu fer servir vosaltres amb els vostres alumnes, potser amb els més grans, però que a mi m'agrada especialment. Imagineu-vos que jo tinc com a objectiu, com a professor, tinc l'objectiu d'avaluar la vostra competència per cercar informació i recuperar dades de la vostra memòria. I voldria que féssim un exercici. I aquest exercici consisteix en fer una llista de paraules. Aleshores, us volia demanar si sou tan amables de treure un paper blanc. Sí? Traieu un paper blanc o, si teniu al costat una quartilla en blanc, ens serveix. I farem aquest exercici, un exercici curt, ràpid. I, això, prepareu si a cas un bolígraf, un paper. M'espero una mica. Us sembla que sí, que ja més o menys, gràcies, et sembla que el tenim, sí? Sí, jo el tinc, Tu el tens? Molt bé. Més o menys. Un paper, ja us dic, no passa res que sigui un tros de paper que ens serveixi per escriure unes quantes coses, un bolígraf. I ara el que us demanaré és un exercici molt senzill de recuperar informació de la nostra memòria sobre un tema, sobre una temàtica. Veieu que la consigna és aquesta, recordar una llista de paraules sobre un tema en 3 minuts. Durant 3 minuts, doncs, tindreu temps per recuperar paraules que tinguin a veure amb aquesta temàtica, amb aquest tema que ara us donaré. El que passa és que no vull que comenceu fins que us digui ja. O sigui, fins que no us digui ja, si us plau, no comenceu a escriure. I, a més, abans de començar a escriure, us demanaré que feu una altra cosa. Per tant, per resumir, vaig a dir-vos quin és el tema sobre el que teniu que fer la llista, però no comenceu a escriure, si us plau. També us he de dir que no tingueu por perquè no tindreu que ensenyar el vostre paper ni res, Vull dir que és totalment individual i personal. El tema sobre el que m'agradaria que escrivíssiu aquestes paraules és aquest. Personatges de ficció, personatges ficticis. Però no vull que comenceu encara a escriure. Esperem una mica abans de començar. Fins que jo no digui ja, no comencem a escriure, d'acord? També m'agradaria que abans de començar a escriure féssiu alguna mica relativament complicat, I és, quantes paraules sobre aquest tema penseu que recordareu en 3 minuts? Quin nombre de paraules considereu que en 3 minuts sereu capaços de recordar? Apunteu el número a la vostra fulla. Quantes penseu que en 3 minuts podreu recordar? 10, 20, 30, 50, 100, 3? No sé. Repeteixo, no comenceu encara a escriure, fins que digui ja. I, si us plau, penseu una mica, aventureu-vos a adivinar o a preveure en 3 minuts quantes paraules sobre aquest tema penseu que podreu produir en el vostre full. Ho apunteu en el full, d'acord? Apunteu la xifra en el full. I quan digui ja començarem, preparats, llestos i ja. Comença el temps a comptar, són 3 minuts. Personatges ficticis, personatges de ficció.
Ara ha passat 1 minut del temps, són 3 minuts, estem escrivint una llista de paraules que aboquem de la nostra memòria sobre personatges de ficció. Bé, portem 2 minuts. Queda 1 minut del temps. Estem escrivint aquestes paraules relatives a personatges de ficció i queda 1 minut de temps. Bé, ja s'ha acabat el temps, hem passat 3 minuts. Si us plau, deixeu d'escriure, hi ha més paraules. I ara m'agradaria que les comptéssiu, per un costat que les comptéssiu les paraules i miréssiu si heu encertat o no, perquè us he demanat que més o menys féssiu una previsió de quantes n'escriuríeu i ara podeu veure si us heu acostat o no a la xifra que heu dit, si us heu acostat molt o poc no, a la xifra que heu dit, si heu estat ambiciosos i optimistes o més aviat al contrari, no? Pessimistes i no sé, una miqueta, diguéssim, heu previngut que no ho faríeu tantes, anem a dir-ho així. Aquesta activitat, que és molt senzilla, dona per bastantes coses i ara m'agradaria que analitzéssim una mica què ha passat. De tota manera, i encara que sigui durant uns segons, penseu també, abans de començar a escriure, quan heu sapigut que teniu que fer una llista de paraules sobre un tema, què heu pensat? Heu pensat alguna cosa? Heu pensat sobre quin tema seria? Heu pensat com ho faríeu? Què heu pensat abans de que jo us digués el tema, I quan us he dit el tema, quan us he dit el tema és personatges de ficció. Què ha passat? Què heu pensat? Heu pensat que en sabíeu molts, pocs? Heu pensat que era un personatge de ficció? Heu pensat si ho hauríeu d'ensenyar? Si això serviria per a alguna cosa? Si era una broma? Mentre ho estàveu fent, mentre estàveu recordant aquests personatges i els anàveu escrivint, què ha passat? Què ha passat? Ha arribat un moment, per exemple, que us heu aturat? Quan us heu aturat, què heu fet? O no? O realment és que en tot moment heu estat escrivint sense aturar-vos, us venia al cap un i anàveu a un altre, enganxàveu amb un altre? Us era fàcil? Haguéssiu pogut seguir escrivint 5 minuts més? Us ha estat difícil? Quins tipus de personatge heu escrit? Heu escrit personatges només de, no sé, de dibuixos animats? O potser sou uns fans dels còmics i han estat més aquest tipus de personatges? O dels vostres fills? O de quan éreu petits, no? I el que veieu a televisió? Quin tipus de personatges, no? I al final, quan heu acabat, penseu que ho heu fet bé? És a dir, us sembla que la producció que heu fet és correcta, és notable? Heu pensat que no, que us heu entretingut o que no estàveu motivats o que realment ha estat una producció poc acceptable? Si tornéssiu a fer aquest exercici, canviaríeu alguna cosa? Però anem a revisar una mica tot això, però tot això té a veure amb el tema del que avui parlem, no? Que és prendre consciència de com fem les coses al nostre cap. En aquest cas, prendre consciència de quin tipus d'estratègies fem servir quan recordem paraules, recordem dades, no? Aquí podríem fer diverses valoracions. Una primera valoració que podríem fer del que hem fet ara i que jo us podria fer a vosaltres és respecte al producte, no? Si l'objectiu fos fer-ne moltes, recordar-ne moltes i escriure'n moltes,
com estaríem, no?, respecte a aquest objectiu? Bé, si aneu fent menys de 25 paraules, diríem que el producte és baix, la producció és baixa. Si aneu fet entre 25 i 30, diríeu que esteu dintre de la norma. I si n'heu fet més de 30, vol dir que la vostra producció ha estat realment alta, no? Realment competent, anem a dir així. De tota manera, fixeu-vos que jo en cap moment en l'objectiu us deia que teníeu que fer una llista de paraules, no que n'havíeu de fer moltes. Per tant, tampoc queda clar si l'objectiu era produir moltes paraules o no, o potser algunes molt especials o de més qualitat, no sé. Però si l'objectiu vostre era aquest, era fer-ne moltes, aquí torneu la valoració, no? La valoració més quantitativa de producte. Però hi ha altres valoracions que podem fer, Podem avaluar el procés, no? Quines estratègies heu fet servir a l'hora de recordar aquestes paraules? Què heu pensat per posar en marxa la vostra llista? Aquí podem parlar sempre, quan parlem de posar en marxa estratègies, parlem sempre de 3 moments, no? Planificar, que seria abans de començar, mentre ho estàs fent, regular, i al final, una vegada has acabat, avaluar el que has fet, el procés, diguéssim, de producció d'aquesta llista. Clar, diríem que ha estat baixa aquesta producció si no hi ha hagut planificació abans. Si en el durant us heu bloquejat, en un moment determinat heu posat, no sé, les típiques, no? Batman, Superman i Spiderman. I us heu parat allà i no heu pogut seguir ja, pràcticament. I al final, si a l'avaluació que heu fet del que heu fet no heu après res, no sabríeu com fer-ho diferent. No sabríeu encarar aquesta tasca d'una manera diferent, no? Mitjana seria, i alta, seria si realment heu començat amb unes etiquetes. Les persones que, inclús quan jo he dit només, heu de fer una llista, ja he pensat en etiquetes, encara que no sapigués el tema encara, però ja he pensat, sigui el tema que sigui, de buscar etiquetes, categories, que em permetin situar aquestes paraules en categories. Això, lògicament, és una bona estratègia perquè fa que augmentis la producció. Utilitzar etiquetes ja d'entrada. Si quan us heu aturat, després de pensar-ne 5 o 6 que us han sortit quasi automàticament, sense pensar, us heu aturat, aleshores, si us heu quedat bloquejat o heu anat tema a tema, heu dit, doncs ara Walt Disney, ara, no sé, la Jaume Sisa, la cançó Qualsevol nit pot sortir el sol. Ara, jo he anat tema a tema, això està bé, però clar, estaria encara millor si ja haguéssiu tingut unes etiquetes prèvies que digués, doncs no sé, monstres, Walt Disney, no? Pel·lícules de terror, i aleshores aneu fent salts d'un tema a l'altre, no? Això facilita molt la producció. I en quant a l'avaluació, clar, si ara us adoneu de que no heu utilitzat etiquetes, de que haguéssiu utilitzat altres etiquetes i veieu que quantes paraules deveu tenir a la vostra ment, de personatges de ficció, no sé, mils, clar, us adoneu de que podríeu fer canvis que millorarien la vostra execució. Aquesta seria, com veieu, una avaluació del procés. Però encara podem fer una tercera avaluació que té més a veure amb la metacognició, que és una avaluació de quin coneixement teniu sobre aquest tipus de tasques i quin coneixement teniu sobre aquest tipus de demandes, no? Per exemple, a l'hora de fer la predicció que us he demanat que féssiu. Les persones que s'han equivocat de poc, per tant, que han dit que farien 20 paraules i n'han fet 22, aquestes persones podrien dir que tenen un bon metaconeixement, en el sentit que, més o menys es coneixen i saben fins a quin punt, amb aquest temps, poden produir quanta quantitat de coses. Els que us heu equivocat de més de 5, podríem dir que la vostra predicció i el vostre coneixement d'aquest tipus de tasca és baix. Aquest metaconeixement, conèixer sobre com faig aquest tipus de tasca, no és tan alt, no? Altre aspecte que podríem veure és l'originalitat. Pot haver-hi persones que simplement han posat les que sabem tothom, no? Superman, Spiderman, que són les primeres que surten, a més, són les 3 primeres, generalment aquestes. Però després pot haver-hi gent que, clar, que sigui més expert, no? I que aleshores hagi pensat en... No, mira, vaig a posar un dels primers còmics que recordo i personatges que eren Fletxes i Pelayos, que es podeu imaginar que era un règim antic i franquista. Fletxes i Pelayos va ser un dels primers còmics i les persones, clar, que són més expertes en aquests temes ho saben. Però pot haver-hi persones, per exemple, no sé, la professora de literatura que ha volgut posar personatges d'una novel·la russa de ficció que li sembla molt interessant i que probablement ningú coneix, però que per ell era un bon objectiu, no?, recordar aquests personatges. Per tant, l'originalitat també la podríem aquí valorar. Finalment, també podríem veure quina qualitat d'etiquetes han escollit, la qualitat de les etiquetes, que anirien des de molt genèriques, clar, les persones que han posat etiquetes del tipus fantasia o
no sé, relacionades amb dibuixos o molt genèriques, les que s'han centrat més en aquests gèneres, terror, extraterrestres, i els experts. Els experts parlen de déus, semideus, mutants, cyborgs, etc. Serien, com veieu, diferents formes d'avaluar el que hem fet. Si ara fóssim una classe, estiguéssim en una classe, i és un exercici que podeu fer amb els vostres alumnes, amb altres temes, veuríeu i podríeu precisar amb els alumnes que es discutissin sobre com ho ha fet cada un, per què ho ha fet així, per què no ho ha fet així, i cada un podria explicar una mica la seva experiència davant d'aquest tipus de tasca tan senzilla i tan comú, que és recordar coses del nostre ment i escriure-les, oi? A mi em sembla que aquí podem parlar de què és la metacognició, perquè la metacognició precisament és una funció humana, una capacitat, una funció, per mi capacitat i funció és el mateix, típicament humana, no la té ningú més, som els únics éssers vius que tenim aquesta funció, i que ens permet ser conscients del què pensem, és a dir, del material que pensem, del contingut que pensem i de com ho pensem. En aquest cas, per exemple, jo us podria preguntar com heu fet per recollir o per recuperar aquesta informació? I em podríeu explicar, no? He pensat en aquestes etiquetes, he pensat en el que veia de petit, he pensat en el que veuen els meus fills, he recordat l'última pel·lícula que vaig veure, he recordat aquella cançó del Cisa que parla de personatges, etc. Per tant, som capaços de verbalitzar i d'explicar el que pensem, i això ens dona un avantatge brutal respecte a altres éssers vius, no? I és que si ho podem explicar, també ho podem analitzar i també ho podem millorar. Per tant, la metacognició ens permet millorar les formes en què pensem les coses. Si em permeteu aquest esquema conceptual, això, des de que naixem tenim un conjunt de funcions, com són, funcions motòriques, com fer la pinça, o caminar, funcions sensorials, discriminar entre sabors, funcions cognitives, com per exemple guardar informació i recordar-la, retenir-la i recuperar-la. Però també tenim una funció, com us deia, especial, que és aquesta metacognició. En general, aquestes funcions, respirar, percebre els gustos, etc., quan estan mediades per una altra persona, es converteixen en habilitats. Per tant, una habilitat és una funció més un mediador, un agent cultural, que ho converteix en coneixement i finalment en habilitat, que ens aporta coneixement i ho converteix en habilitat. Per tant, per aconseguir, a partir de respirar, aconseguir xiular, necessitem algú que pot ser una pantalla d'ordinador, o pot ser un model, o pot ser una persona, que d'alguna manera ens ensenya com posar la boca i tal per produir el xiulet. I podem arribar, a través de la pràctica, a ser molt habilidosos xiulant, no? O podem aconseguir que una persona ens ajudi a utilitzar el cos per flotar a l'aigua i nedar, i a partir de la pràctica podem desenvolupar diferents formes de natació i ser molt habilidosos en la natació. Les habilitats no tenen sostre, en principi, i a través de la pràctica i la mediació es pot anar perfeccionant cada vegada més, com veiem amb els atletes, l'execució física, no? L'execució física. Aquestes habilitats, aquesta pràctica, generalment es pot fer de dues maneres. Una seria repetint-la molt, de forma repetitiva i continuada, practicar molt un cop amb la raqueta de tenis, practicar molt la manera en què donem la volta a la piscina quan fem natació, practicar molt el xiulet, etc. I això seria per via baixa. La via baixa d'aprenentatge és una via que està molt vinculada a la reproducció sistemàtica, a la repetició sistemàtica fins que s'arriba a que allò sigui un hàbit. Però també podríem fer-ho per via alta. La via alta és la que ens permet la metacognició, precisament. La via alta suposa que no només repetim, sinó que sobretot analitzem cada situació, les condicions de cada situació i prenem decisions adequades a cada situació. Per tant, per exemple, mirem vídeos o mirem altres persones nedant o xiulant o fent determinades coses i a partir de la seva execució aprenem. A partir d'aquest anàlisi més conscient aprenem. Per tant, tot el que és aquest anàlisi conscient, intencional de les coses estan vehiculitzades, com veieu, per aquesta funció, per aquesta capacitat que tenim els éssers humans, que és la metacognició. Metacognició que, lògicament, junt amb el llenguatge potència molt aquesta consciència. Després en parlarem una mica més, però ja d'entrada us he de dir que és evident que quan pensem, pensar vol dir parlar-se un mateix. Quan pensem, ens dialoguem amb nosaltres mateixos. I aquests diàlegs que tenim amb nosaltres mateixos ens aporten aquesta consciència. Per tant, ens podem preguntar en el nostre cap: i per què he pensat això? I per què he dit això? I si em digués això, jo què li diria? I inclús podem simular que estem parlant amb una persona al nostre cap, no? I tindre converses.
Tot això ens aporta consciència sobre el que pensem. Aquesta consciència ens permet ser estratègics, en el sentit que ens permet regular el que fem, planificar el que farem, mentre ho estem fent canviar la nostra manera de fer-ho, avaluar el que hem fet, tot això el que li diem estratègies, no? Estratègies d'aprenentatge. I aquestes estratègies especialment són interessants quan les apliquem a problemes rellevants de la vida quotidiana, no? I quan apliquem aquestes estratègies i coneixements a problemes rellevants, doncs parlem de competència, no? I una competència seria una manera d'afrontar amb garanties un problema de la vida real, un problema professional, etc., posant en joc coneixements i estratègies. Bueno, això seria una mica més teòric, però per acabar de conceptualitzar-ho, l'autor que ha treballat més amb aquesta temàtica i que va introduir el terme és John Flavel, un autor americà, però que va ser deixeble de Piaget, i ell ho defineix, la metacognició seria com ens representem el nostre propi estat cognitiu i afectiu. Seria, de forma molt clara, seria preguntar-nos què estic pensant en aquest moment i com m'estic sentint en aquest moment. La gent en general, a partir d'una edat, quan ja domina una mica el llenguatge, pot contestar aquestes preguntes, no? Què estàs pensant? O com et sents? Com et trobes? L'altra cosa és que nosaltres expliquem el que realment estem pensant o el que realment estem sentint. Però és evident que podem ser conscients del que en aquell moment pensem i sentim, i ho podem dir. Aquesta metacognició és important perquè afecta, a més, a tres àrees molt fonamentals del nostre desenvolupament personal. Per un costat, com veieu a l'esquerra de la pantalla, estan el que podríem dir les estratègies metacognitives, que és el que acabem de parlar, no? Serien aquelles estratègies de planificació, regulació i avaluació a l'hora de fer una tasca. Després tenim experiències metacognitives. Les experiències metacognitives són aquests sentiments, aquests judicis, estimacions i sentiments personals, que tenen més a veure amb com estic sentint fent això, com m'estic trobant fent això, i que tenen a veure també amb el nostre autoconcepte, no? El bo o dolent que soc fent això, per exemple. Per exemple, són les experiències que hem tingut, no sé, amb les matemàtiques, no? Hi ha aquelles persones que diuen que jo soc un desastre en matemàtiques i la idea és, soc conscient que sempre que m'he enfrontat a tasques de matemàtiques no me n'he sortit. I això va creant un tipus d'autoconcepte, no? I després també tindríem aquest coneixement metacognitiu que seria com les teories que elaborem sobre les coses, no? Les teories de com són les persones d'un determinat lloc o com són un tipus de tasques, no? Què s'ha de fer davant d'un tipus de tasques, què s'ha de fer davant d'un tipus d'objectius. Elaborem un coneixement, que li podríem dir metacognitiu, de amb quins tipus de persones, tasques, objectius funcionen millor o pitjor. Cada un d'aquests aspectes tenen com a conseqüència, com us deia, per un costat, en el primer cas, les estratègies metacognitives fan que siguem més autònoms aprenent. I, per tant, les persones que saben planificar, supervisar, avaluar el que fan, són persones que han après a aprendre. Les experiències metacognitives tenen a veure més amb els sentiments, i en aquest cas estem parlant de persones que elaboren la seva identitat gràcies a això. Elaboren la seva identitat gràcies a aquesta visió d'ells mateixos com a persones que se senten bé o malament davant de determinat tipus de situacions. I per això s'elabora una identitat de professor o d'alumne, però de vegades de bon alumne o de mal alumne, de bon professor o de no tan bon professor, etc. Finalment, el coneixement metacognitiu és molt útil per transferir les tasques, i per dir, bueno, això que he fet aquí, fins a quin punt ho podria fer en aquest altre entorn, en aquest altre context. Què tenen de similar a aquestes coses i què tenen de diferent? I és aquest coneixement metacognitiu de tipus de tasques, tipus d'estratègies. Després en parlarem una miqueta més. I com es pot promoure això? Bé, alguns consells així ràpids i alguns evidents. Primer de tot, clar, per ensenyar a ser més conscient del que penses i de com ho penses, s'ha de pensar en veu alta a classe. Per tant, hem d'oferir models que expliquin explícitament com pensen sobre les coses, com utilitzen la seva ment, què fan quan tenen un problema. Per tant, que pensin i expliquin en veu alta com planifiquen, regulen i avaluen una determinada tasca. Si fóssiu la meva classe, jo us preguntaria que expliquéssiu a tots els companys què heu pensat abans de començar a fer la tasca dels personatges de ficció, mentre ho fèieu i després, i ho compararíem. A més, clar, és important partir de problemes i de problemes autèntics, problemes més complexes i més rellevants. Per què? Perquè per posar en marxa la metacognició necessitem problemes que ens obliguin a parar-nos a pensar,
els problemes fàcils de resoldre, que tenim respostes automatitzades i per les quals pensem poc o gens, de tipus més associatiu, no requereixen metacognició. La metacognició es posa en marxa quan et quedes aturat, quan tens un problema, quan, per exemple, el que us deia abans, us quedeu bloquejats pensant en una sèrie de personatges i dieu, quin més? I aleshores comenceu a buscar l'estratègia per canviar, no? I per no quedar-vos bloquejats. Aquí és on es posa en marxa la metacognició, no? Ajudant, lògicament, a planificar els estudiants, a planificar el que faran, mentre ho estan fent supervisar com els hi va i avaluar el que han pensat i han fet. I també, com dèiem abans, també afavorint la transferència a altres contextos cada cop més allunyats d'allò que hem après a la classe, a l'aula. Per tant, ens interessa com a docents que els estudiants aprenguin procediments, conceptes, actituds, etc., però que després puguin traspassar a les aules i puguin aplicar-les a la seva vida quotidiana. Tot això serien formes de promoure aquesta metacognició. Finalment, avaluar el propi procés mental. I aquí hi ha un error, pensament, avaluar el propi procés mental i, per tant, d'alguna manera, el que podríem fer ara, de dir, he fet bé o no la tasca aquesta de recordar personatges? Què m'ha fallat? Com ho hagués pogut fer d'una altra manera? Potser la planificació ha estat bé, però després l'execució no? En quin moment m'hi ha entrebancat? Què canviaria si tornés a començar? Més d'una ocasió hem parlat de diferents formes, diferents mètodes per promoure la metacognició i les estratègies d'aprenentatge en general. Quan parlem d'ensenyar estratègies metacognitives i habilitats metacognitives, el que estem parlant és que el professor controla un tipus d'activitat que intenta transferir en el control dels alumnes. I, per tant, diguéssim que la professora o el professor coneix l'estratègia de resolució d'allò i el que fa és, mitjançant un conjunt d'activitats, que aquesta estratègia passi a la ment dels alumnes. Això suposa presentar un tipus d'estratègia, practicar-la de forma guiada, de forma supervisada, fins que l'alumne la pot utilitzar de manera més autònoma. Mètodes metacognitius, és a dir, mètodes que estimulin i promoguin la metacognició, n'hi ha molts, però n'he escollit uns quants que jo he utilitzat com a professor i que conec professors i professores que es fan servir a la seva classe. Per un costat, tindríem mètodes per presentar una estratègia metacognitiva, que serien, de nou, aquests, els que el que plantegen fonamentalment és que a classe pensem en veu alta. El modelatge, per exemple. El professor o la professora fa de model i explica en veu alta com ella, com ell, resol un problema determinat, des del principi fins al final. Com el planifica, com el va executant, com al mig, quan té dificultats, pren decisions i com al final valora el que ha fet. Per tant, presenta models. Els models els pot presentar el docent, però també el pot presentar una persona que invitem a classe, un expert en alguna matèria, o alguns estudiants poden presentar els seus models i poden explicar-ho en veu alta. Aquí la gràcia és que siguin capaços de verbalitzar-ho. Després, altres experiències són les que us acabo de dir, això que hem fet amb els personatges de ficció. Agafar una tasca i després, entre tots, analitzar i discutir què hem fet per resoldre aquesta tasca. Què hem pensat al principi, què hem pensat al mig, què hem pensat al final, què és millor pensar, per què, quins avantatges i inconvenients té cada estratègia que hem utilitzat, per què. Els casos de pensament seria un altre mètode que bàsicament el que fa és mostrar uns personatges que pensen d'unes determinades maneres i aleshores els alumnes el que fan és, diguéssim, atribuir-se una manera de pensar i diu, jo ho he fet més com aquest personatge o generalment ho faig més com aquest personatge o jo ho faig com aquest altre personatge. També veurem algun exemple. Després, a l'hora de guiar aquests aprenentatges, tenim la possibilitat d'utilitzar guies d'interrogació, veurem alguns exemples, i també us he portat algun exemple de transferir, de transferència, que seria una pràctica autònoma, d'allò que he fet amb el professor, la professora a classe, d'allò que he après, d'aquella estratègia metacognitiva que he après, la vaig a transferir a utilitzar en un altre entorn diferent. Ara veurem alguns exemples d'això. El modelatge. El modelatge, bàsicament, consisteix en que, com us deia abans, generalment el professor o la professora, però pot ser un estudiant o pot ser una persona de fora, explica en veu alta tots els passos i les decisions que va prenent per resoldre un problema, ja sigui escriure un assaig, comprendre un text o resoldre un problema matemàtic o el que sigui.
Això ho pot fer, per exemple, utilitzant una transparència, on va escrivint, per exemple, sobre un tema i en vivo i en directe, diguéssim, va mostrant els seus dubtes, torna enrere, busca recursos, va actuant com si estigués sol a casa, però explicant en veu alta totes les decisions que va prenent i per què les pren. Per fer bé aquest tipus de modelatge és interessant, és desitjable que la tasca sigui proposada pels propis estudiants. Per exemple, que els estudiants diguin, professor, professora, avui podria ser tu el que llegeixi aquest paràgraf d'aquest text literari i ens expliquis com l'interpretes. O avui podria ser tu el que resolguis aquest problema matemàtic que t'hem preparat. O tu podries avui fer una redacció en vídeo en directe explicant-nos com ha estat la teva experiència de confinament durant aquests mesos. Fer una redacció i una composició escrita i explicant com la fas, què penses, etc. En principi, aquesta tasca implica que la persona que fa de model no ha de ser interrompuda pels altres, perquè representa que ho està fent d'una manera fluida, com si estigués a casa, us deia, sola. I aleshores els altres, el que fan els estudiants és anar notant les decisions que va prenent aquest model a l'hora de realitzar la tasca per després comentar-ho. És important que el model, quan faci aquest modelatge, marqui bastant clarament què fa abans de començar la tasca i què pensa i fa mentre l'està realitzant i què pensa i fa una vegada l'acabada. Per tant, que es mostrin clarament aquests moments de planificació, supervisió i avaluació. Al final, com us deia, es tracta una mica de comentar amb els estudiants el fil, l'estratègia que ha seguit el professor, la professora, el model, i entre tots intentar inclús elaborar un full d'autointerrogació amb les preguntes que s'ha fet al model però que tots es podrien fer davant d'una tasca similar. Per tant, comencem a elaborar una mena de guia d'autointerrogació a partir del que ha fet el propi model, que en principi aquest model se suposa que és bastant expert per fer aquestes coses. Repeteixo, amb alumnes més grans es podrien agafar dos estudiants i que primer un, l'altre s'espera fora de la classe, primer un ho fa i després ho fa l'altre i es comparen les dues maneres de fer-ho. També podria ser una altra manera de fer-ho. Podríem utilitzar diferents models. Sempre, diguéssim, la condició és que siguin persones que siguin capaces d'explicar el que estan pensant i el que estan decidint en el seu cap i que ho puguin verbalitzar en veu alta. La interrogació metacognitiva seria una manera, diguéssim, de treballar-ho, per exemple, infantil. Imagineu-vos aquest conte, el conte de la Rínxols d'Or, i com podríem, a través de preguntes amb els nens i nenes, fer que pensessin en com pensen les coses. Per exemple, això, agafem el conte i abans d'explicar-lo li diem als nens i les nenes mireu la tapa d'aquest conte. Què penseu que li passarà a la Rínxols d'Or? Aleshores els nens diuen hipòtesi, com té els pèls, els té com d'or, se'ls vendrà. O, ui, allí hi ha uns ossos, els ossos la menjaran. Els nens van dient coses, Aleshores el professor va preguntant com ho saps? Com ho podem saber? Què has pensat per saber-ho? Per tant, fem preguntes que contínuament estan interrogant el nen, la nena, sobre com sap les coses, com utilitza el seu cap per pensar-ho, què fa per respondre a aquestes preguntes que indaguen sobre el seu procés mental. La Rínxols, si recordeu el conte, entra a casa d'un dels ossos i es senta de la cadira de l'osso petit. I aleshores pregunta la mestra, què passarà? Aleshores va la Lluïssa i diu, com és molt gran, la cadira es trenca. I diu, oi, i com ho ha sabut la Lluïssa que la cadira es trencaria si encara no ho hem llegit? Què ha pensat la Lluïssa? És a dir, intentar veure això, com som capaços d'elaborar hipòtesis que es compleixen, perquè coneixem el món, perquè tenim aquesta experiència, i d'alguna manera això ens permet prendre decisions i adonar-nos a prendre consciència que som capaços, diguéssim, d'explicar el que pensem i el com sabem les coses. Clar, això portat a un nivell més alt implicaria, davant d'un tema, què sé i què no sé sobre aquest tema. Saber què no saps sobre un tema és fonamental per encarar-lo amb garanties. Des de petits podem començar a acostumar-los amb aquestes preguntes metacognitives a que pensin sobre com pensen i com millorar la manera en què pensen. Aquí us he portat un altre exemple, però aquest ja l'hem vist, és l'exemple dels personatges de ficció. Haguéssim pogut agafar 4 exemples i com aquestes 4 persones, quina estratègia han fet servir aquestes 4 persones per fer la llista de personatges. Des del que només recorda els primers, Superman, Batman, Spiderman, què més, buf, només queda un minut. Quan us he dit el temps que quedava, això per moltes persones el bloqueja,
perquè d'alguna manera diu, ostres, només queda un minut i encara només en tinc 4, no? O encara no he escrit res. Per tant, ser capaç de regular aquesta tensió, també, no? Però, en canvi, tenim la segona que ha utilitzat unes categories, com veieu. I la segona és una persona que realitza la tasca d'una manera molt més competent i segurament produeix més paraules, no? Perquè ràpidament ha posat Walt Disney, Simpson, dibuixos. I llavors només ha pensat fixar-se en rates, en tipus de rates, Mickey Mouse, Rasca i Pica, Pixie Dixie, Speedy González. Aquest és una mica antiquet, però bé. I després tenim a baix, per exemple, un expert que pensa em centraré només en els de Marvel, per ordre cronològic. Començaré per la Torxa Humana, després Namor. Clar, això és un expert. Els experts utilitzen estratègies diferents, no? No els hi cal, diguéssim, fer una búsqueda molt exhaustiva, sinó que ràpidament són capaços de produir perquè tenen molta facilitat i molta familiaritat amb el tema. I és important que els nens i nenes vegin això, no? Com diferents persones pensen diferent sobre el tema en funció també del que saben i el que no saben. L'última dels nostres personatges el que fa és pensar una mica en el que veia de petita, no? I pensa en el Marco, i pensa en el Heidi, i en el Son Goku, i el que veien els seus fills. Bueno, és una estratègia diferent. Interessant veure també que les mateixes persones diferents utilitzen diferents estratègies per fer la mateixa tasca, no? Inclús el mateix entorn cultural, com el nostre. Un altre cas de pensament que us he posat, aquest potser és més actual, que té a veure amb el Covid i la pandèmia, no? Imagineu-vos que amb els nens els hi plantegem això, no? Després de veure un reportatge a la televisió, el vostre germà gran i el vostre pare discuteixen sobre la necessitat de vacunar-se o no. Mentre el pare diu que resulta perillós perquè hi ha hagut persones que s'han mort, l'altre diu que això és un nombre insignificant de persones i que no és clar que la causa sigui la vacuna. La discussió comença a ser una mica agressiva. Què faries tu? Aleshores, de nou, podem posar uns casos de nens i nenes que pensen coses diferents i ells podrien dir què pensarien i què farien davant d'aquests casos, no? Des de la primera que diu segur que el meu pare té raó perquè té més experiència en malalties i vacunes, o a l'altra que diu millor me'n vaig a jugar a la Game Boy a l'habitació i passo d'aquest mal rotllo, o aquesta nena que pensa els vaig a proposar que es calmin i que cada un busqui dades que defensin la seva postura, si vacunes sí o vacunes no. I després comparem aquestes dades i veiem quines són més fiables que altres. O l'últim, que en canvi pensa que com el seu germà és més jove, sap més coses de l'actualitat i està més informat. I a classe podríem discutir, no? A partir d'aquests models, de qui pensa millor, per què o no ho pensa millor, etc. Com veieu, es tracta sempre d'explicitar el pensament per tal de ser capaços de discutir sobre el que pensem i com ho pensem. De tot això podem treure una guia, que ara no m'extendré en això, però que implicaria això, no? Que els alumnes aprenguin a planificar i a fer-se preguntes del tipus quines són les condicions de la tasca? O quin resultat he d'obtenir? O quins coneixements previs necessito? O quines tècniques i mètodes hauré de fer servir? Això seria abans de començar. Mentre ho estic fent, estic controlant les condicions de la tasca? M'acosto a l'objectiu? Vaig bé de temps? O m'estic apropant als resultats esperats? Retinc la informació, puc parafrasejar-la? Interpreto correctament les dades? Trobo bons arguments? Com veieu, tot el rato són preguntes sobre com ho estic fent, com ho estic pensant. Estic trobant respostes i solucions als dubtes i dificultats? Les tècniques i mètodes que estic aplicant em serveixen? Així que aquest seria l'objectiu final, no? Un estudiant que sigui capaç de fer-se aquestes preguntes davant de qualsevol tasca de certa complexitat. Finalment, avaluar el que estic fent, el que he fet. He respectat les condicions que exigia la tasca? He aconseguit els resultats desitjats? Si tornés a fer-ho, què canviaria? He resolt les dificultats de manera satisfactòria? He utilitzat les tècniques adequades? Veieu, es tracta de fer-se preguntes que ens permetin avançar amb això. I anem acabant, i us deia al principi que m'agradaria parlar una mica de la transferència metacognitiva, de la importància que té, a més, com passar d'un entorn a un altre un aprenentatge. Imagineu-vos un mapa de conceptes, que és un aprenentatge important, que és un procediment important per organitzar coses. En un mapa de conceptes que hi ha una part que l'estudiant ha de saber, que és que qualsevol mapa de conceptes té aquesta estructura, conceptes més generals a conceptes més específics. Però després és important, clar, passar aquest mapa de conceptes, fer-ne de diferents matèries. Els mapes de conceptes es solen utilitzar, per exemple, bastant a ciències, tant naturals com socials. Però els estudiants després tenen moltes dificultats per fer un mapa de conceptes d'altres coses. Clar, aquí la qüestió és quan i per què utilitzar el mapa de conceptes. És a dir, què té en comú un mapa de conceptes
dels reis de no sé què o de l'àtom amb un mapa de conceptes que faig en un altre entorn. Imagineu-vos que vull fer un mapa de conceptes del sopar, sembla que aquest és del sopar de Nadal, el dinar de Nadal. Està una mica petit, no? Però diu, el dinar de Nadal es mengen una sèrie de coses, escudella, plat, no sé què. El dinar de Nadal està organitzat per l'àvia Maria, que amb l'ajuda dels seus fills, que són el Marc i el Joan, fan l'escudella i no sé què. Això és un mapa de conceptes aplicat al dia de Nadal de casa. Que un alumne sigui capaç de fer aquesta transferència, un alumne que pot fer mapes més o menys dels romans o fer mapes no sé, de com les deixalles són reciclades, com fem que aconsegueixi fer un mapa, diguéssim, d'alguna que és de la vida quotidiana, no? Clar, aquí el tema és, primer, per què necessito fer aquest mapa, no? Per què és bo que organitzi les idees d'una determinada manera, que després em permetran respondre preguntes. Però l'altre és, què té aquest mapa i l'altre de comú? Clar, el que té comú és l'estructura i aquests nexes, aquestes paraules que relacionen els conceptes, no? Però el contingut és diferent i s'ha de conèixer el contingut, clar. Per tant, per aconseguir que els alumnes transfereixin el que els ensenyem a l'escola a la seva vida quotidiana, les claus podrien ser aquestes, no? Primer de tot, han de tindre uns coneixements específics de la matèria, clar. Has de saber només fer mapes de conceptes. Has de saber d'àtoms i has de saber de l'imperi romà per fer-ho i has de saber del dinar de Nadal. A més, és recomanable que durant l'escolaritat els nens i nenes vagin repetint alguns procediments. Per exemple, estaria bé que un centre educatiu digués, bueno, nosaltres treballarem sobretot els mapes de conceptes, els quadres sinòptics, no sé, m'ho invento, i no sé, i les línies de temps. I això ho farem en diferents moments, en diferents etapes educatives, per tal que el nen i la nena s'acostumin a utilitzar cada un d'aquests procediments des de primària, passant per secundària i més enllà. I fer-ho en diferents matèries, utilitzar aquests mapes a història, però també a ciències, però també a educació física i també a la vida quotidiana. Per tant, és recomanable fer aquest tractament amb espiral on es van repetint les coses però cada vegada amb un nivell de complexitat més gran i de transferència més gran. És fonamental que aquesta reflexió metacognitiva existeixi en cada moment, no? Dient, i com podríem fer un mapa d'això? I què tindria de comú amb aquest altre que coneixem? I què tindria de diferent? I això que té de diferent, com ho podem aprendre? Per tant, insistir molt en preguntes que vagin adreçades a com ho pensem i com ho sabem. Bé, això ja ho hem dit una mica, no? Desitjable que els continguts que s'ensenyen s'apliquin a contextos diversos, no només al context escolar i acadèmic, sinó que els nens i nenes s'acostumin a aplicar-ho a altres contextos que no són només aquests. I la importància que els nens i nenes també aprenguin a fer-se bones preguntes. Per ser metacognitiu, diguem-ne, no només has de ser conscient del que penses i com ho penses, sinó també de donar-te'n del nivell de dificultat que té una pregunta. I que, per tant, no és el mateix fer una pregunta literal, algo que has llegit i on la resposta està directament al contingut que has llegit, de fer-te una pregunta on has llegit alguna cosa que et permet respondre a un nou exemple, però que no és el mateix. Per exemple, has llegit què és un mamífer, però la pregunta és, posa'm un exemple de mamífer. Clar, ho has de deduir. Ho has entès què defineix un animal que és un mamífer, però has de decidir quan un animal és un exemple d'això. Per tant, això implica una deducció, implica entendre la definició realment. O extensiva, que seria una pregunta que va més enllà en el sentit que va a altres contextos i entorns i diu, poden existir mamífers en el Polo Nord durant les condicions climàtiques d'allà? Podrien existir mamífers? Aquesta pregunta és molt més profunda, molt més extensa i vol dir aplicar el concepte però a una altra situació i a un altre entorn que en aquests moments tampoc sabria dir, suposo que sí, que poden existir mamífers en el Polo Nord, malgrat les condicions adverses. Ja per acabar, m'agradaria fer un comentari sobre la importància de l'autodiàleg. Us deia al principi que pensat té molt a veure amb parlar en el nostre cap, en tenir converses en el nostre cap. Tots nosaltres, quan pensem, ens parlem, dialoguem. I dialoguem amb veus que són pròpies, però amb veus que de vegades també invoquem d'altres. De vegades dialoguem, els alumnes dialoguen amb la veu del mestre o de la mestra, al seu cap, i un alumne pot pensar tranquil·lament. Ui, la Maria ara em diria que fes això. El Josep sempre em diu que insisteixi en això i que no m'oblidi d'això. I aquestes converses, amb les veus pròpies o amb la dels altres, és el que finalment anem construint i anem aprenent. Al final, l'aprenentatge no és només el que es dialoga amb un altre i s'interactua amb un altre públicament. És el que després jo,
en el meu cap dialogo amb mi mateix i, per tant, aplico o no aplico en el meu cap. Per tant, fixeu-vos, l'autodiàleg és fonamental. I és fonamental també per ser conscient del que penso i de com ho penso. La pregunta que hauríem de respondre seria aquesta, no? Amb qui parles i com parles dins del teu cap quan aprens les coses? Amb qui parles i com parles? Segons amb qui parlis i com parlis, aprendràs més o menys. I aquí està el quid de la qüestió. Jo crec que al final els docents el que volem és introduir al cap dels nostres estudiants veus potents de persones interessants que dialoguin amb ells i que els hi permetin aprendre. Una de les veus importants és la nostra. Els bons docents, les bones docents, finalment el que aconsegueixen és que les seves veus acompanyin sempre aquesta persona en la seva vida i sempre recordin alguns dels seus ensenyaments. I aquest finalment és el gran èxit d'un bon educador. Aquest autodiàleg té moltes conseqüències. Ja n'hem dit alguna. L'aprenentatge significatiu, hem dit, estimula un aprenentatge més profund, més significatiu. Per tant, si jo quan acabo la classe repenso el que m'han dit a classe i mentre estic fent un exercici o un treball a casa estic pensant i estic rememorant el diàleg que s'ha produït a classe, i això com era? I de què venia això? Sí, el professor ha dit alguna cosa que busquéssim a Google no sé què. Vaig a buscar-ho. Sí, però ara trobo això. Ostres, ara estic parat, no sé. Vaig a preguntar... Tot aquest diàleg intern és el que produeix aprenentatge, finalment. Especialment en els conflictes, amb els errors. L'error fa que un pugui repensar dins seu i dialogar sobre aquest error per aprendre. Però, a més, clar, millora que informem sobre el que pensem. Quan un és més conscient de com autodialoga en el seu cap, amb qui parla, com parla, de quina manera ho fa, és més capaç també d'explicar-ho millor, de verbalitzar-ho millor, d'informar-ho millor. Aquestes dues últimes idees em semblen especialment potents. I són les idees que, a més, afavoreix certa tolerància a esperit crític i també certa democràcia interna. Hi ha un autor, que després us citaré un llibre, que m'agrada molt i que últimament parla molt que la democràcia comença per nosaltres mateixos i en el nostre cap. És a dir, en tant en quant amb aquestes veus que parlem i discutim som tolerants, acceptem la crítica, en tant en quant som democràtics en el nostre cap, en les nostres converses internes, ho serem també públicament. Per tant, per aconseguir una societat més democràtica, més tolerant, més crítica, s'ha de començar per nosaltres mateixos i aconseguir que les nostres converses en el nostre cap, internes, siguin tolerants, siguin autocrítiques, siguin democràtiques. I així aconseguirem una societat més democràtica, més plural, més tolerant. Em sembla potent perquè és una idea... Per mi ara és bastant evident, no ho era, però les persones que són intolerants, que es mostren poc democràtiques, segurament també ho són al seu cap. Per tant, hi ha idees que se sobreposen sobre altres i ni tan sols es valoren o es critiquen. Doncs què estàs pensant amb això? Vaya bestiesa, això que penses és una bestiesa. L'important és això i s'ha acabat. Per tant, podríem dir que hi ha persones que tenen una ment intolerant, dictatorial, i hi ha persones que tenen una ment oberta, una ment democràtica. I és el que nosaltres, com a educadors, educadores, hauríem de construir. Ja per acabar, jo crec que aquesta frase podria resumir el que hem dit una mica. Aprendre millor implica aprendre a pensar millor. I aprendre a pensar millor implica prendre consciència dels nostres autodiàlegs i fer-los més argumentatius, crítics i més democràtics. Per tant, aquest és el nostre treball, com sempre, un dels treballs més difícils del món, però segurament més influents del món, que és el de ser mestre. El llibre que us deia és d'aquest autor que es diu Hermans i un company que es diu Bartlett. Està en anglès només en aquests moments, però es pot aconseguir per Amazon. Però és un llibre, m'agrada molt perquè és un llibre, a més, molt pràctic. És un llibre amb exercicis i activitats per fer que els alumnes i les alumnes a classe treballin aspectes de tolerància, d'esperit crític, de democràcia, com us deia, interna, d'inner democracy, és a dir, democràcia en el teu cap, democràcia mental. Ja veieu que és del 2021, o sigui que fa molt poc que s'ha escrit, i si el busqueu, Citizens Education and the Personalization of Democracy. Routledge és l'editorial. Penso que us pot resultar interessant. Ja us dic, malauradament no està en espanyol, però és un llibre eminentment pràctic, amb activitats, exercicis. I fins aquí he arribat, i us agraeixo molt la vostra atenció. Disculpeu una mica el rotllo que us he pagat i espero ara que puguem parlar, conversar i compartir idees.
Perfecte. Moltes gràcies, Carles. Molt interessant. Tot el tema de l'autodiàleg també, que de vegades no el tenim molt present i constantment jo penso que molts tenim molt d'autodiàleg i que de vegades fins i tot el fem en veu alta, que també pot ser perillós això. Si voleu passem a les preguntes. Gemma, si et sembla. Comencem per les que tenim ja del formulari. Sí, Carles, mira, del formulari els assistents ens han fet arribar 3 reflexions, preguntes, que són transferibles a les diferents etapes educatives. Sí, la primera seria, davant el perfil d'alumnat amb un nivell d'autoexigència alt i sobretot en la comunicació verbal més formal, hi ha un cert tipus d'alumnat que intervé poc o gens per la por de no fer-ho al nivell que desitjaria. Això es reflexa en les seves autoavaluacions. També te n'adones que no ha gaudit d'aquella activitat de comunicació oral, malgrat potser la seva intervenció realment ha sigut molt bona. Com ajudar en aquest autodiàleg intern quan estem davant d'un nivell d'autoexigència alt que provoca callar més que parlar i quan ho fa de parlar, encara que ho faci de manera excel·lent, no ho viu com una activitat agradable ni positiva. Què ens aconsellaries en aquests casos? És una pregunta molt interessant perquè és veritat que ens trobem que els estudiants, actualment els estudiants i els joves en general, molts d'ells tenen problemes com diríem, de vergonyes, de timidesa, els hi costa expressar-se, etc. És curiós que passi això quan se suposa que, almenys a casa nostra, vivim un moment on els alumnes es poden expressar amb certa llibertat. I jo crec que té a veure amb els iguals, amb aquesta cosa de fer veure que tu ets millor que jo, o pensar que tu en saps més pel que sigui. Per tant, jo sempre dic que, sobretot entre els nois, la idea és, si treus bones notes has de demostrar que ho fas però sense estudiar, perquè si no quedes fatal, ets un friqui. Per tant, has de demostrar que tu ets intel·ligent perquè les coses t'arriben però no has estudiat. Jo ni m'ho he mirat i en canvi treus molt bones notes. Això, clar, és l'única manera de ser un empolló, de ser un tio que funciona, perquè si no estàs mal vist. Clar, això forma part d'una cultura, d'un tipus de cultura que d'alguna manera hem anat mamant des de petits i jo penso que, clar, que això només es pot solucionar des de l'escola en el sentit de que, primer, que l'alumne s'adoni que hi ha errors bons i dolents, que a la classe s'ha de fallar, s'han de cometre errors, però que hi ha errors molt bons i altres errors no són tan bons. Llavors, hem de fer bons errors. I un bon error és aquell que ens permet aprendre més, perquè si no hi ha error no hi ha aprenentatge. Clar, si sempre fem el mateix que ja sabem fer, doncs no ens mourem de la zona de confort i difícilment progressarem. Per tant, només les persones que s'han equivocat, i es poden posar molts exemples de la vida real, són les persones que avancen. I per tant, i que a classe no només ens podem equivocar, ens hem d'equivocar i tindre bons errors. I hem d'insistir en la idea de, hosti, quin error més bo. Quin error més bo. Perquè aquest error ara ens permet repensar això i tal i qual. Hem d'insistir en això, I, clar, i treure-li tota la càrrega aquesta del sentit negatiu de que es tracta de fer-ho tot perfecte. Després, clar, tot el tema oral, jo penso que encara existeix poc treball en aquest sentit, I, a la universitat es comencen a fer coses de, no sé, inclús concursos i gent que explica i oralment hi ha concursos d'oralitat, etc. Però en canvi no es fa gaire abans, a primària i a secundària. Sí que és veritat que cada vegada més també els alumnes exposen oralment un treball, Però jo crec que, no sé, que hauríem d'intentar, amb els grups també, treballar bastant amb els grups, fer grups heterogenis, on vegis que qui poses amb qui, i tractar, diguéssim, d'equilibrar això, perquè de vegades, clar, si poses a una persona ja molt tímida al costat d'un que és un xerrameca i que tot ho diu i tot ho fa, doncs aquest quedarà totalment anul·lat. Per tant, també pensar i treballar amb la diversitat que tenim a l'aula, intentant aquest el posarem aquest perquè realment serà un bon tàndem, es complementaran i aquest escoltarà l'altre de tant en tant, pot ser una idea, Però jo crec que tot tipus de mesures per aconseguir això, que per un costat es consideri que l'error no només és possible, és necessari, i en segon lloc treballar amb la idea aquesta de que els alumnes entre ells no es matxaquin, sinó que d'alguna manera fer grups i fer-ho de forma que tots entenguin que avui dia, per exemple, l'expressió, la comunicació, especialment oral, ara estem veient amb les noves tecnologies, és molt important i no passa res, hem d'aprendre a fer-ho. Podem posar exemples, a més, d'influencers o de gent que parla a les pantalles i n'hi ha des dels que parlen fatal, però en canvi tenen molta fama i funcionen molt bé entre la joventut i podem preguntar-los per què aquest que no parla bé
què està passant aquí, no? Podem veure alguns que parlen molt bé italià i en canvi no tenen cap èxit. Per què? No arriben. Aquests, no? Clar, que una cosa és com parles, una altra cosa és el que dius, una altra cosa és com ho dius, en el moment en què ho dius. Bueno, jo soc molt partidari d'utilitzar cada vegada més tota aquesta cultura que tenen els joves, no? Que van des de sèries de televisió fins a influencers, fins a tot el que ells veuen i viuen, i del que aprenen bastant, música, etc., i utilitzar-ho a les classes com a elements de reflexió i d'anàlisi. No sé si he contestat, És una pregunta complicada, de tota manera. Sí, no, perquè hi és, aquest alumnat d'un nivell d'autoexigència molt alt, que fins i tot a nivell físic, quan s'ha de posar davant el públic, que al final és una habilitat i és un aprenentatge, però que sí que és veritat que li tremola més la veu, si té un full tremol, és a dir, que s'ho passa realment malament, malgrat que ho pot fer molt bé, i amb les seves autoavaluacions te n'adones. S'ha d'assajar, jo crec que s'ha d'assajar. S'ha d'assajar i s'ha de... Jo ara, quan és... Dins d'una setmana tinc que donar una conferència en anglès amb bastantes persones de tot el món i el meu anglès no és especialment bo. I estic bastant nerviós. I què estic fent? Assajar-ho molt i fer proves. Agafo gent que coneixo, que en sap, i fem simulacions. Jo ho faig. Ja us explicaré si me'n surto o no, suficientment. Però en tot cas ho faig. I es tracta d'això, d'assajar i d'assaig-error. Escolta, assajar i tal, i fer-ho en situacions de seguretat, que et donen seguretat, i després fer-ho en la situació real. Però, lògicament, tot sempre és pràctica. Moltes vegades el que ens passa és que, clar, al final presentaràs el teu treball, però ho fan un cop, 2, 3, en tot el curs. I això és molt poc. Hi ha una cosa que sempre m'admira de nosaltres, els educadors. Pretenem que en una sessió, per exemple, un alumne aprengui un concepte i l'apliqui. Un concepte que no li tornarem a repetir més, pràcticament. Quan per fer son nou ferrat n'ha de fer molts i n'ha de destrossar molts. I clar, per què sabem fer ous ferrats? Finalment perquè n'hem fet molts i perquè hi ha hagut una pràctica i un assaig-error. En canvi, pretenem que una persona, perquè ha fet 3 vegades una exposició oral, per exemple, en sàpiga fer. Bueno, no és gens fàcil, no? Aleshores, hauríem de planificar aquesta ajuda, aquesta preparació, i que quan arribi el moment de fer-ho ja ho tinguis tan preparat, ja ho tinguis tot per la mà, que ho puguis gaudir, precisament, que no vagis amb el paper llegint i tot això, sinó que puguis gaudir-ho. La segona reflexió venia amb el que has comentat de la idea de l'error, és a dir, la comunicació oral, quan es diu una paraula per una altra, o bé perds el fil del discurs, quan quedes trabat amb una paraula, quan ets conscient que els companys no t'acaben d'entendre, que no t'has explicat bé. Com a docent, fer donar a l'alumnat que l'error és una oportunitat és un concepte que a nivell de comunicació oral costa molt més que en canvi amb activitats pròpiament de lectura i d'escriptura. I una mica la pregunta que es ve fer és per què a nivell de comunicació oral costaria més? Bueno, jo crec que perquè hi ha aquest tema, primer hi ha tot el tema de quan s'exposa en públic, hi ha moltes variables que has de controlar. Després que hi ha poc feedback, perquè el feedback sol ser negatiu, les cares que posa un altre, etc. Però tu, en canvi, no t'enregistres i no et veus i no pots després millorar-ho. Torno a l'anglès, que us deia que ara estic amb això. Vull dir, clar, hi ha coses que es pronuncien d'una determinada manera, has d'aprendre la manera en què es pronuncia aquella paraula. I per fer-ho, el millor és ficar-ho al translator i que et digui com es pronuncia la paraula. I aleshores aprendre la traducció, aprendre la pronunciació, que moltes vegades no té a veure amb la grafia de la paraula. I, bàsicament, és buscar fórmules per millorar. I això vol dir enregistrar i analitzar conjuntament. Analitzar i enregistrar conjuntament les coses. De nou, no és un error, és que podem tindre des de persones que són listes i que tenen problemes amb la L o amb la R, que ja és un tipus de problemàtica, fins a persones que pel seu entorn familiar i tal els costen determinats sons, o tenen menys vocabulari. Aleshores, jo entenc que això implica això, enregistrar-ho, analitzar-ho, ja sigui individual, ja sigui en grup, i insistir en que és un aprenentatge més que s'ha de fer. Sí, i que potser a nivell del pressupost temps vol més implicació. Sí, perquè, clar, la composició escrita, clar, deixa petjada sempre, no? I quan escrivim mails o qualsevol cosa, clar, l'escrit té l'avantatge que és explícit. En canvi, l'oral moltes vegades es perd i per això crec que s'hauria d'enregistrar. Molts sistemes ens permeten enregistrar-ho, i tots podem aprendre. Després d'això, si jo mirés la meva conferència, hi ha hagut un parell de vegades que m'he quedat una mica així parat
i ara podria reaprendre, no? Què he dit i com ho he dit i per què ho he dit així i què m'ha passat. I és la manera. No? Molt bé. I finalment, la darrera reflexió és quan vàrem viure la situació de confinament total o al llarg del curs que hem tingut grups confinats durant 10 dies, el que sí que te n'adones és que podem feinejar molt a través de diferents activitats telemàticament, però arribar a aquest diàleg intern que tu parles en l'article, quan hi ha la pantalla pel mig i també la multitask aquesta subliminal que hi ha, realment aquest diàleg intern és possible? Com a docents, com ho fem? Quan dius diàleg intern, no sé si la pregunta es refereix al diàleg intern dels professors o dels alumnes. Per incidir en aquest diàleg intern amb l'alumnat. És que, perquè, clar, el diàleg intern, recordeu que no el veiem. Per tant, mentre tu m'estàs parlant, jo també estic parlant a mi mateix una mica. Això és d'una manera recíproca. O sigui, perdona, simultània. Jo t'estic dient això i tu ara pots pensar, no sé si m'està contestant, o jo puc estar pensant, no sé si l'estic contestant. Es produeix una autorregulació contínua entre el que tu em dius però el que jo penso també. I això és continu. I aleshores, clar, ja ho estàs fent. Sempre estem afavorint un tipus de diàleg intern d'un tipus o d'un altre. Inferim per les cares de l'alumne el que està pensant. I diem, no m'estàs entenent. O diem, no és això. O en què estàs pensant? No estàs concentrat. O tot això ho inferim ja, no? Però el diàleg sempre es produeix. Aleshores, l'única manera seria, bueno, avui anem a parlar d'una cosa una mica diferent. Anem a parlar de com pensem sobre les coses, no? Jo us dic una cosa i vosaltres, bueno, el que hem fet amb els personatges, no? I vosaltres m'expliqueu què heu pensat. Què heu pensat abans, durant, després, no? Sobre això. Però què heu pensat? I teniu la llibertat d'explicar amb les vostres paraules què heu pensat i per què heu pensat això. I veiem com hi ha altres models que han pensat altres coses. Clar, no tenim mai aquesta experiència perquè les persones mai expliquem el que pensem. I menys com ho pensem, és que no ho expliquem. Aleshores, jo penso que és una activitat educativa molt potent, perquè pots veure molts models de pensament respecte a això. I clar, si aconsegueixes que els alumnes s'obrin i explicitin les seves formes de pensar-ho i de sentir-se, que moltes vegades està molt connectat, doncs és com ho afavorirem, no? Tu dius, de les persones que han parlat i que han dit com ho han fet, no us ho preguntaré, però ara podríem preguntar, això dels personatges com ho heu fet, què heu pensat? I hi haurien diferents models, diferents maneres de fer-ho, estratègies. I jo podria preguntar, de les diferents estratègies, quina us sembla que pot haver estat més eficaç i per què? Home, aquella m'agrada molt del company, però jo no podria fer això, perquè jo no tinc la capacitat, o jo soc d'un altre país i no veia aquests dibuixos, o... podríem aprendre d'això. I aquesta és la manera, diguéssim, no? Moltes gràcies, Carles. Moltes gràcies a tots. I tanquem aquí, doncs, la cloenda de la primera fase del programa pilot de Tenim la Paraula. Moltes gràcies a tots i, bueno, fins la propera. Continuem, que això continua. Adéu. Adéu.